no. Okay. But, okay. Yeah. People are really showing up. This is like No. Nosotros deseamos respetar los derechos de palabra, los derechos de reunión y los derechos de voto. Y nosotros deseamos solamente garantizar que toda la gente pueda usar sus derechos aquí. No es bueno. Nosotros solamente esperamos que este día estará tranquila y que toda la gente podría usar su derecho de palabra, su derecho de reunión y su derecho de voto. No he visto la situación como esta en mi vida. Hi ha problemes per poder entrar en els servidors de votació, però com que ja han dit que això s'universalitzava, no mirarem tant la taula que toca a cadascú perquè en tenim una que ja és operativa. Que les cotxeres és un equipament prou emblemàtic a nivell de ciutat i país com perquè aquí vulguin fer alguna determinada actuació. Per tant, resistència, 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 votarem, votarem, votarem! Què ha passat? Mira, jo he vingut. Sembla ser que l'ha vingut la Guàrdia Civil. Una mica cap aquí. És possible veure d'aquí. És possible girar. Cap aquí, sisplau. Sí, sí, també. Obrirem, però estem arrencant els sistemes. Us demanem paciència perquè els ordinadors han de carregar tota la pàgina, la cosa requereix el seu temps, d'acord? Però paciència, que la cosa no trigarà més d'uns quants minuts, d'acord? Estan fent caure espigues d'or quan comencem cadenes. Bon cop de fals, bon cop de fals, defensors de la terra. Bon cop. Chao, chao, chao.